Hola, com estem? Temps en l'anàlisi per abordar un dels assumptes que torna cada any a l'agenda política municipal pel mes de gener. Parlem de la Fira Internacional de Turisme, FITUR, que se celebrarà a Madrid la propera setmana. És, sens dubte, el millor aparador per donar a conèixer tota la programació turística prevista per Gandia per a, eh, tot, per a tot l'any 2020, també per a marcar el tret diferenciador amb altres destinacions turístiques i per a fer valdre Gandia, per a fer valdre esta ciutat eh, en tot el les seues vessants. Què oferirà Gandia en este 2020 que la faça especialment atractiva? Cal esperar de nou aquesta col·laboració público-privada que, venim, eh, que venim veient, observant en, en cada eh, fitur. Veurem si tot això es complix o parlarem amb els nostres convidats. Ens acompanya avui Vicent Mascarell, regidor de Turisme de l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Hola, moltes gràcies. Gràcies per estar amb nosaltres. Alicia Izquierdo, regidora de Gestió Responsable del Territori a l'Ajuntament de Gandia, benvinguda. Moltes gràcies. Víctor Soler, portaveu del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia, benvingut. Moltes gràcies, Marina. Pascal Renol, portaveu del grup municipal de Ciudadanos a l'Ajuntament de Gandia, benvingut. Gràcies, Marina. Bé, comença amb el senyor Mascarell, que s'estrena en Fitur com a regidor de Turisme. L'alcaldessa sí. deia esta mateixa setmana, sí, en Ràdio Gandia Sèrie, en Telesafor, bueno, que els plats forts en guany en Fitur, a banda d'altres que vostè té previst presentar en els pròxims dies, era donar a conèixer aquest pla especial de turisme i també fer valdre el fet que la Setmana Santa de Gandia ja és festa d'interès turístic nacional. Diguem que són un poc els plats forts, però què més esperem en Fitur? Bé, bueno, efectivament, com, com formem va apuntar l'alcaldessa i tu mateix, o sigui, sea, eh, Fitur és l'oportunitat que tenim, que ens retem l'any i posem en l'agenda política el, eh, el turisme a la nostra ciutat i Fitur eh, entenem que és una de les fases més importants del món i per a nosaltres especialment important perquè se celebra amb Madrid, on tenim un important nombre en el centre d'Espanya de visitants, pues és una oportunitat que devem d'aprofitar i que intentem aprofitar cada any. No? Conforme apuntava l'alcaldessa, tenim damunt de la taula eh, el tema de Gandia com a destinació turística intel·ligent, és un, un treball que s'ha vingut fent, que a més a més està en, en boca de tots no? i que tenim que d'alguna forma intentar combinar eh, allò que oferim sempre i de forma tradicional amb els nous aspectes que, que es fonamenten en la intel·ligència, la innovació, la sostenibilitat, que van a marcar en dubte la propera dècada no? a partir de, de, de fer compatible i, i, i complementar-hi les experiències vitals amb el respecte en el seu entorn eh, cuidar les tradicions i posar en valor eh, allò que ens diferencia. I per últim, com no, també el, el tema de la, de la Setmana Santa, perquè ha estat declarada eh, festa d'interès de, de, turístic nacional i, i això cal posar en valor, donar a conèixer que, que Gandia té moltes més coses i esta és una d'elles. No? A partir d'ahir, se va fer un, un esforç en este futur per a, per a intentar potenciar la pròpia marca Gandia dintre de l'entorn eh, de València Turisme i sobretot eh, busquem eh, la cooperació una, de les, una paraula que, que ara està molt en moda, la cooperació en tots els sentits la cooperació público-privada, la cooperació política la cooperació també en altres municipis turístics, canviar la, la competitivitat o o la, o la competència en la cooperació. Jo pense que Gandia, en les noves circumstàncies es troba eh eh ubicada en una situació privilegiada eh, al terme mig de dos potències turístiques com és la ciutat de València i com és eh, Benidorm, amb una comunicació que ara sí si més no, en l'Avellanament va millorar substancialment i és aprofitar aquesta conjuntura no, per a intentar eh, eh, pues, traure-li valor i, i allò que es caracteritza i ens diferencia. No? Uh -huh. A partir d'ahir jo penso que anem a elaborar i anem a, a presentar la Gandia de sempre no, amb, amb elements i ingredients nous. Senyora Izquierdo, suposo que des del seu departament insistirà molt en la vessant del medi ambient, no? que és l'altra cara que té Gandia i a potenciar també. Preguntaves quin era un dels plats forts que jo pensa que porta Gandia i justament és que dins del pla estratègic intel·ligent, un dels eixos també que marca molt la importància d'aquest pla estratègic és el de la sostenibilitat, com comentava Vicent. I aleshores jo crec que hem treballat, per exemple, portem poques mesos del nou govern en aquesta legislatura i jo crec que ja hem mostrat la cooperació, el que està de moda la paraula, la, la paraula que està de moda és competir, que ara se parla molt, se parla molt que és cooperar per a competir junts, en veritat és, és un poc aquest concepte. Jo crec que, per exemple, estem cooperant molt bé entre el Departament de Medi Ambient i Turisme, van presentar el nou pla de sendes, el nou pla de miradors, és a dir, que tot el que s'està treballant des del Departament de Turisme per fomentar el que és el patrimoni natural, també el patrimoni cultural com un dels forts atractius dins dels recursos que té la ciutat de Gandia, pensem que, que, que és important i crec que això se portarà a futur i es contemplarà. Estem treballant sobretot productes molt vinculats als conceptes d'experiència, perquè sabeu que ara a la gent el que li agrada és quan, quan visites un lloc, eh, el que acabes recordant són un poc el que, el que vas sentir i el que vas viure en aquest viatge. Moltes mm -hmm. vegades igual se t'oblida de quin segle era la catedral de, no sé, en concret de, per no dir de, ninguna ciutat, sí. però tornes i recordes eh, l'olor que feia el menjar en no sé quin carrer o aquest moment eh, en què vas entrar al museu i el sol entrava perquè estava... vull dir, aquestes sensacions són les que tens d'ús i és de veure que cada vegada el turista moltes vegades selecciona o vol crear també aquest producte turístic abans d'arribar al destí i jo crec que ahir s'està treballant molt bé també des de l'Ajuntament de Gandia en la creació de nous productes sobretot en l'augment de la qualitat sabeu que el Segell de Sictet ha ajudat molt també justament a cooperar ja que molts agents vinculats al món del turisme dins de la ciutat ens coneguerem els uns als altres, doncs des de la part doncs els, tota la xarxa de museus, tota la xarxa d'espais naturals o centres d'interpretació, els professionals de l'hostaleria, els professionals de l'hoteleria, i tot això jo crec que ha generat també aquest concepte i aquest de marca. I fins i tot, que com també dia Vicent, ara que ja no paguem l'autopista, que ja era hora després de més de 40 anys, eh, tenim justament destins i hem de trencar també el que és la barrera municipalista, podíem dir-ne, Gandia és un atractiu super important, però Gandia també s'ha de vendre com una ciutat que és un nucli des del qual pots arribar a un munt de ciutats d'una manera molt ràpida cap a l'interior del que seria el territori valencià, altres ciutats de costa. Pues, ara imagina que ja anem a Denia sense pagar autopista o a Benidorm o a Cullera, etc. La mobilitat que pot representar vindre a Gandia i tindre molt més enllà del sol i de la platja que s'està treballant molt bé i que n'ha que seguir treballant. Programes com Platja Natura, programes com tota la xarxa de Xivega o els específics que es fan per coneixer en programes especials, horaris del Palau, horari del Museu Faller, horari del Museu Arqueològic, etc, etc, crec que és la la idea que tenim que vendre. Mm -hmm. Senyor Soler, què opina vostè? Eh, què yo... hauria de portar Gandia? Pues, eh, nosaltres el que farem en primer lloc per responsabilitat, pensar, si parlem de Fitur és esperar a que passe Fitur veure què és el que fa el govern municipal en eh, aquests dies de Fira Internacional i després fer un balanç amb tota la informació i amb tot allò que hem pogut comprovar, veure eh, i palpar en l'ambient. Jo crec que és el, el responsable. El que sí que podem fer ara és un balanç del que ha sigut la gestió del Departament de Turisme en els últims eh, mesos d'esta legislatura, d'estes eh, primers eh, compassos de la legislatura, però també els quatre anys anteriors i sobretot com s'encara aquesta eh, edició de Fitur. I malauradament el que tenim que dir és que per al govern actual, eh, i no té responsabilitat únicament l'actual responsable, sinó que és una dinàmica contínua que ha tingut el Partit Socialista en aquesta ciutat, sempre s'ha pres el turisme com l'assignatura Maria del govern, li ha restat la importància que té, som una ciutat que viu del sector serveis, turisme, comerç, en el que moltíssimes famílies eh, viuen i tenen el sopar gràcies al sector turístic, i mai se li ha donat la importància al turisme en aquesta ciutat que ha de tindre. Eh, la prova evident està en que hi ha departaments de l'Ajuntament de Gandia que estan eh, pues, ben armats i tenen un personal nombrós i el departament de turisme de la nostra ciutat continua sent un eh, dels eh, menys representats eh, en una ciutat que, com dic, viu del turisme. Això és prou incomprensible. Parlaven eh, tant, eh, tant la senyora Izquierdo com el senyor Mascarell de la cooperació entre departaments. A mi també m'agradaria la cooperació entre el sector empresarial turístic, que és en definitiva el professional que coneix el dia a dia del turisme i que s'esforça per alçar la seva persiana del negoci i guanyar-se el pa. I el que veiem és que fins a dia d'avui no s'ha fet cap mesa de turisme ni cap patronat per tal de coparticipar en les decisions eh, de les polítiques turístiques. Fins al punt de que tenen que eh, inventar una mesa de turisme per al pròxim divendres, dos dies abans de Fitur, per a no contar en el sector turístic i veure que es eh, porta a Gandia Fitur, sinó contar-li al sector turístic el que el govern ha decidit que va portar a Fitur. Ixa, ixa, tutelatge, eh, ixa política massa autoritària, al nostre entendre, en un món on efectivament hi ha que cooperar, hi ha que dialogar i hi ha que establir mecanismes de, de, pues, de conveni, de participació, creguem que no és l'adequat. Qui més sap del turisme en la nostra ciutat és el sector empresarial turístic i el govern el que ha d'estar és per ajudar a crear un marc convenient per a aquestes persones i aquestes empreses que coneixen la realitat del turisme poden desenvolupar-se i puguen eh, créixer perquè això serà bo per a la nostra ciutat. L'any passat va ser un any roïn per al turisme en la nostra ciutat i és una cosa que el Partit Popular venia denunciant tots els mesos en dades de l'Institut Nacional d'Estadística de i que finalment, inclús Osbeck, la patronal hotelera, va certificar la setmana passada amb una caiguda de dos punts, de dos punts percentuals en l'ocupació hotelera. Per exemple, l'INE el que diia és que durant tot l'any 2019 Gandhi eh, ha perdut 40.000 pernoctacions en, en el nostre destí turístic, que ens pareix una autèntica barbaritat. Eh, front a tot això, parlen del turisme intel·ligent, que a mi me pareix molt bé i presenten plans estratègics i plans directors de turisme intel·ligent. A mi eh, m'agradaria en que almenys netejaren la platja de Gandia. La intel·ligència començaria a demostrar-se per ahir, perquè per a tindre un eh, destí turístic de primera, en serveis de primera, també en hivern i, òbviament, en estiu, hem de tindre els serveis bàsics a punt, a i com? això també és turisme. I la intel·ligència, a lo millor, se començaria a demostrar eh, en tota aquesta qüestió. I està molt bé, ja finalitza, parlar de de la Gandia Verda, de la Gandia Cultural, de la Gandia Sostenible, però nosaltres el que venim denunciant és que eh, tots els governs eh, d'esquerres i nacionalistes eh, intensifiquen massa altres eh, des, sectors turístics, com es que he dit, i s'obliden de que el nostre destí turístic és un destí turístic de sol i platja. I no és que ho digui el Partit Popular, és que ho diuen els seus propis estudis, com l'Alter Eco, que diu que el 99% del turista que ve a la nostra platja ho fa per a vindre a la nostra platja i ni tan siquiera té interès en vora la ciutat. Per tant, és molt complicat governar si vostès obvien la realitat que és la que s'ha de governar i s'ha de gestionar. Senyor. Yo mi postura siempre ha sido... ...muy crítica la verdad, cara al turismo... ...como tenemos eh, enfocado el turismo... ...en nuestra ciudad, yo lo he vivido... ...y he vivido de ello, he comido de ello... ...he podido crear una familia de ello... ...y sé cómo está ahora mismo el turismo... ...de todas formas, eh, yo también vengo... Con, ...con datos del Estudio Nacional de Estadística... ...pero me gusta sobre todo... ...hablar más con los empresarios... ...yo hice una visita a la gran mayoría... ...de ellos a finales de julio... ...y otra visita a finales de agosto... ...y no están contentos, no están contentos por cómo les ha ido la temporada de los dos meses de verano. Por supuesto que habrán algunos que sí, que pueden estar contentos, pero la gran mayoría de los que yo puedo ir a hablar no lo están. Yo creo que hay mucho trabajo por, por delante para hacer. El señor Mascarell va a tener un trabajo, y sobre todo más que trabajo, un reto impresionante. Por ejemplo, hablemos de la campaña de de invierno que ha sido inexistente. ¿no? no hemos tenido ninguna campaña específica para el turismo. Y el turismo de invierno también existe, también está en la comunidad valenciana. También datos dicen que hay ese turismo y que existe, pero aquí es totalmente inexistente. Dicho esto, creo que Fitur es una ventana muy buena, siempre lo ha sido en todos los aspectos y yo también estoy a la espera de ver qué es lo que hace el gobierno, qué es lo que presenta, si nos sorprende con alguna cosa. Dicho esto, yo creo que sería un error eh, atacar la marca Gandía. En, en Madrid de cualquier de los cuatro que estemos aquí o en la oposición en este caso nosotros aquí a nivel local lo podemos hacer que este es mi trabajo ver y, y decir lo que creo que es conveniente para mi ciudad en este caso para el sector turístico pero nunca criticarlo desde Madrid yo cuando salgo fuera supongo que todos lo hacemos hablamos de lo maravillosa que es nuestra playa y el turismo y eso es salvarlo yo hoy vengo a presentar en el segundo turno que supongo que tendré más tiempo mm. vendré a presentar un proyecto no mucho, de, más. No, mucho más un poquito <laughs> más vendré a presentar un proyecto que tengo aquí. Eh, el señor Mascaray, que es el concejal de turismo, sabe que cuando yo he tenido una idea se le ha aportado directamente al Gobierno. ¿No bueno, porque, porque creo que en un minuto tendría dificultades. No obstante, sí que te puedo decir que es un programa para turismo, para el turismo inteligente, que dice, para el turismo de ocio, para el turismo de cultura. Y en mi idea del turismo, hecho, por cierto, con ese estudio, hecho con muchos empresarios de Gandía, sentados con ellos para verlo. Nosotros nos gustaría recuperar el turismo internacional nacional que hubo en la playa de Gandía, por ejemplo, como el italiano. El italiano hace más de 20 años era un turista habitual de nuestra ciudad de playa, que hemos perdido por completo, hemos ganado el, el, en el sector francés, eso es cierto, pero viene... Cuando ves los datos, dices, por ejemplo, que el, el turismo marleño que tenemos aquí, que es la gran mayoría, junto con Castilla y León y Castilla-La Mancha, tiene un gasto promedio en nuestra playa de 43 euros al día. Por ejemplo, esos son datos, como te está diciendo, del INE. Pues el mismo italiano que está dentro de la Comunidad Valenciana tiene su gasto diario de 117 euros. O sea, o, cuando, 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 al, no. no todos, mira, Alicia, te contesto. Dentro de esos, eh, Turismo Que tenemos dentro no, no, de nuestra ciudad. No, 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 yo también, me agradaría Perdón. explicarte, no, que supuse que usabas también, pero dentro de la estancia del turismo que viene de la Comunidad Valenciana y de toda España que viene a Gandía, el 31% se queda en hoteles, el 30% se queda en apartamentos. En segunda residencia, que es el 26%, que es muchísimo. Luego en casas familiares, que es impactante, se queda también el 12%, y en camping en solo 1%. ¿Qué quiere decir esto? que tenemos un 8, 8, 88% de turismo nacional y tan solo un 12% internacional. Y para dar más dato, Marina, estamos un 33% debajo de la media de turismo internacional que tiene la Comunidad Valenciana. Con lo cual, yo creo que viendo esos datos, yo aquí traigo como an, an ellos eh, el folleto, por ejemplo, me explicas esto. Está comprobado también por el clima que tenemos, 300 días de sol al año en nuestra ciudad de Gandía, que es una de las ciudades, como todo el mundo sabe, con el mejor clima que tenemos de España. Dentro de todo lo que acabo de explicar, hemos presentado un proyecto que viene alabado con los empresarios de Gandía para hacer un turismo de cultura, de ocio y de inteligencia. Pues estar encantado. Eh, de sentarme con el gobierno para presentarlo, como hicimos en campaña que les presenté el Festival Medusa, que insisto mucho Me con acorde. ellos, que es una cosa que nos hace falta. Y yo, Marina, creo que para el bien de nuestra ciudad, cuando hay una cosa buena, yo lo presento, creo que es muy bueno, lo digo de verdad, y luego que ellos lo estudien y que le den credibilidad y que le den marcha o no, eso ya depende de ellos. Señor Mascaremos, de manera bueno, brevetate. ¿eh? Yo, yo, en primer lugar, bueno, agradecer al señor Pascal la, la, la colaboración y ponerle la palabra, Pense que efectivamente toda idea es bienvenida, tanto de Ciudadanos como es del Partido Popular, como el propio sector. Eh, tot allò que hem presentat ho hem fet conjuntament amb, amb el sector, ens hem reunit des de, de en estos sis mesos, hem reunit infinitat de vegades i realment jo sí que tinc molta confiança en les potencialitats de la platja, al contrari del que planteja el senyor Víctor Soler i el Partit Popular. Pensé que tenim eh, una magnífica platja, som la platja, senyor Víctor, que més pronta obri serveis d'arena i més llarga la temporada de serveis d'arena. Tenim l'arena la, eh, arena i els serveis de platja millor de la província de València i més nets. O sea, per això quan diu vostè que la platja està bruta, dic, pues vostè no va a la mateixa platja que la resta. Som més serveis d'arena, de platja, més neig. De la platja, en més qualsevol seren. cas, vull dir, o sea, i, i, i som conscients per això som conscients de que el, millor valor que tenim és la pròpia arena i la platja. I, per això li apunte això de la idea dels 300 dies a l'any de sol. Però et dona compte que també és un, és, és un servei potenciar o posar-ho tot en, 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 en l'arena també a vegades té riscos que l'oratge que és el que ens ha passat, si d'aixòs 65 dies tenim la desgràcia que ens pilla una dana i es pilla eh, la dana en plena Semana Santa i en ple mes de setembre, pues, efectivament pues, que empillora en termes percentuals el número de pernotacions. Però en línies generals jo penso que les coses s'estan fent bé, que es tenen que fer millor, que tenim moltes potencialitats, que tenim que fer-ho conjuntament, que Eh, Fitur va ser una oportunitat en les quals anem a marcar. Tampoc anem a... Fitur és, un, és, un, és, una finestra. No pensem allí que ens va solucionar la vida però, però jo vull posar damunt una taula que van haver novetats, eh, novetats que van afectar a, a, a lo que és eh, la platja de la Uir, els serveis de, de l'arena en la platja nord, també a, a la gastronomia i eh, a, a l'oci de la nostra ciutat. I ho tenim que fer en un nou context i un nou paradigma. Senyor Vito, jo sé que vostè és un nostàlgic del Gandia Xor i, i d'altres èpoques. Això s'ha acabat però s'ha acabat no perquè ho digam nosaltres, sinó perquè la gent està demanant altres experiències vitals, que se pot passar bé sense necessàriament vincular-ho tot a l'oci nocturn, i d'ahí jo penso que estar conjuntament, perquè hi ha un canvi eh, en aquest sentit que tenim que compassar-ho eh, des de la ciutat. Senyor Izquierdo. Bueno, a mi el que no m'ha agradat un poc és, és, fer així com un despreci al patrimoni natural i cultural, com diguem, doncs pues els polítics d'Esquerra donen molta importància al patrimoni i li lleven al sol i la platja. És que no li estem donant més ni menor importància, nosaltres la fiquem al mateix nivell. Pensem que justament el govern del Partit Popular el que no va fer va ser posar al mateix nivell els recursos que teníem i si no posar exclusivament un recurs que era el sol i la platja. Nosaltres dignifiquem els recursos culturals i els recursos naturals perquè els volem posar al mateix nivell. I a més dir, per exemple, és que el, el discurs és incoherent perquè si sempre reforcem la idea de que cal desestacionalitzar, no eixa paraula que diguem o ampliar el que seria les estacions en quant al turisme. Doncs a veure, desestacionalitzar implica eh, crear productes més enllà de estacions concretes i el sol i la platja pues, sí que és de veres que és un producte que la gent demanda en la ciutat de Gandia però en una estació molt concreta, que és l'estiu. És a dir, la gent no ve en desembre al sol i platja perquè no se pot banyar en la platja sí que... però la natura sí que a, a banyar-se ja. a la platja. Sí, però sí que bueno, a buscar el sol. Algun valent haurà que es banyen de sempre en la platja, també és cert, però jo crec que no és el tan normal, el més normal és buscar un turisme d'interior i a més les estadístiques ja ho diuen de cara a l'hivern, per sol agradar més pues, encendre la llar i de cara a l'estiu pues, anar a banyar-se a la mar, però bueno, continue. Però recursos naturals i recursos culturals els tenim tot l'any i justament per això es volen potenciar i dignificar des del punt de vista sí, sí. que és cert que sí que hi ha un turisme natural, per exemple, el tema d'avistament d'aus, el birdwatching, que eh, té molta afició en Centro Europa o en el nord d'Europa, que això, per exemple, no té res que veure les estacions, la gent viatja a l'hivern perquè justament la natura va canviant i, i la muntanya per exemple no és igual a l'agost que al desembre mm. que al març, sempre està en constant canvi i a la gent li agrada fins i tot eh, visitar el mateix espai natural en diferents èpoques de l'any perquè mm. la sensació també és diferent però això és que nosaltres treballàvem des d'aixa línia, fer productes que en este cas eh, compaginen amb altres que pensem que són un potencial grandíssim, però no perquè pensem que uns generant detriment d'altres. Jo entenc que el Departament de Turisme haurà de treballar unes línies i ell se'ns ha demanat a altre departament, com per exemple el meu, que és el de Patrimoni Natural Exactament, i Patrimoni Cultural, justament eh, reforçar eixe producte i eixos recursos que igual en altres estacions de l'any, podien dir-ne sí que hi ha més gent que puga vindre a buscar i no directament el sol i la platja una puntualització al senyor Mascaré, qui va fomentar i afavorir l'oci nocturn de Barra Lliure va ser el seu partit que durant tantíssims anys va afavorir les llicències d'apertura a discoteques i de pubs i en el govern del Partit Popular se van concedir zero llicències per a pubs i discoteques i el seu partit en canvi va configurar l'actual model d'oci nocturn i de platja urbanísticament parlant que tenim amb tots els problemes que això suporta. Per tant, mira un poc la seva hemeroteca. Falten infraestructures a la nostra platja de Gandia també per a aconseguir la desestacionalització però no només per això, sinó per a eh, consolidar el turisme que tenim. Eh, falten infraestructures esportives a la platja de Gandia per aconseguir, com fa Olida, per exemple, que equips eh, del nord d'Europa puguen fer estells deportius, estades deportives en l'hivern. Falten camps de golf, sí, falten infraestructures que aconseguisquen intentar recercar un nou model de turista, per què no, amb el major poder adquisitiu. el que Fal estàs Sí, però, no? però vostè però se va encarregar el planejament urbanístic per tal de poder ubicar o tindre la possibilitat de tindre un pitxampat, un camp de golf, Bueno, en, perquè estaven a marxar platja. li afectava Falta, un, també, també se un, se espai carregar, natural protegit. També se van carregar la possibilitat del turisme de submarinisme, com la instal·lació d'un pecio, que ja estaven quasi tots els permisos aconseguits, i vostès, per una decisió política, també s'ho van carregar. I porten cinc anys, cinc per intentar acabar l'Auditori Baladre en una, jo crec, inoperància política absoluta quan el turisme de congressos i el Convention Bureau va ser un assoliment també eh, per part d'un govern del Partit Popular. Fa falta tot això i fa falta que comencem d'una vegada per totes el pai d'equipaments privats perquè necessitem eh, que la nostra platja tinga una conciliació entre l'Oci i els cans. Falten moltíssimes coses i vostès en cinc anys han sigut incapaços de resoldre tots aquests problemes. No només infraestructures, també crec, piensa de que la nuestra playa puede ser una playa de primera. Eh, la netecha fa falta las carreras, igual que Service básicos, igual que una mayor potenciación del turismo residencial durante los meses de hiver. Y todo eso se fa cuando uno se cree que esta ciudad, por ser eh, de primer nivel y competir en, en destinos convenidor o altres similares del territorio nacional. Sí, no. Puntualizar a la señora Izquierdo que cuando hay 300 días de sol, no me refiero que esos 300 días se puedan bañar. Yo creo que la gente es inteligente, no se está escuchando no, sí, acá, de hacer. Això? Y yo digo, por ejemplo, que la gente que viene con el turismo autocaravana o la gente del norte de Europa obviamente que buscan el sol porque ellos tienen un 20 bajo CO como tienen París ahora mismo que estará en 4 grados y no tienen la gran suerte que tenemos nosotros temperaturas de 15 hacia arriba 300 días del año que es el sol a eso me refería hizo la gracia sé que lo hizo con cariño pero lo puntualizo de que no me refería a 300 días de baño sino 300 días de sol que es muy diferente para el turismo dicho eso volviendo a lo de antes por ejemplo yo sí que creo mucho también en el turismo de cultura un gran dato de ellos como funciona el Palacio de los Borcha... Justamente por eso, ya buscando el tema de los, del turismo italiano, el turismo italiano debe de recuperar o saber toda la historia. ...la memoria histórica que tiene aquí en esta gran ciudad... ...por los dos papás que tuvimos eh, Borcha... ...que estuvieron viajando muy a menudo a Roma... ...creo que deberíamos aprovechar el gran momento... ...que está teniendo el palacio justamente... ...para traerlo a este turismo... ...ese turismo incluso de temporada de verano... ...que conozca un poquito más nuestra ciudad de Gandía... ...y que salga un poquito más... ...de lo que es el mundo de, de, de playa y de sol... ...yo creo que tenemos las herramientas suficientes... ...aquí en Gandía nos faltan muchas ellas. ...yo también puntualizo de que... ...hace seis meses cuando tuvimos la campaña también dije que Gandía en invierno y gracias a este sol podía ser un gran centro de entrenamiento para los deportes como está haciendo toda la parte de, de la Comunidad Valenciana Baja que viene aquí, algunos de ellos están empezando a venir pero que habría que potenciarlos más, gente que corre el Tour de Francia hay algunos que han estado este invierno aquí entrenando y que han estado sí, durmiendo en la playa de Gandía lo que, que pasa es que sabiendo que hay un bol. potencial económico muy importante, se debería de buscar estos deportistas amateur y profesionales para que puedan pasar una distancia más grande que puedan entrenar, porque en un neopreno yo lo hago en invierno también entreno y sin ir más lejos la semana pasada había muchos surfistas dentro sí. de la de las playas de aquí. No sé si Y, y bueno, decir nada más que esto, Marina, de que tenemos una playa con unas herramientas de trabajo pero hay que potenciarlas y yo ayudaré en todo caso en los próximos tres años y medio en criticar lo que creo conveniente criticar, pero por supuesto aportar y sumar en lo que crea que es importante para la ciudad. Pues, ens sense temps. Moltes gràcies a molta sort en fitur Que siga beneficios per a Gandia. Gràcies.